Sí. Germans i germanes, convençuts que Déu ens estima i ens perdona a tots, reconeguem que som pecadors. Jo confesse a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per la meva part de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demane a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiade de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens duga a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Glòria a Déu a dalt del cel, i a la terra pau als homes que estiguin al Senyor. Vos alabem, vos beneïm, vos adorem, vos glorifiquem, vos donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei celestial, Déu Pare omnipotent, Senyor, Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, amic de Déu, Fill del Pare, vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos som l'únic Sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim, Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Preguem. Senyor Déu nostre, que heu volgut realitzar la salvació de tots els homes a través del vostre Fill mort a la creu. Concediu-nos, vos preguem, als que hem conegut en la terra este misteri, obtindre en el cel els premis de la redempció. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, i és Déu pels segles dels segles. Amén. Amén.
Lectura del llibre dels Nombres. En aquells dies, tot fent camí, el poble acabà la paciència i malparlava contra Déu i contra Moisès. Dia: per què ens vareu fer eixir d'Egipte si hem de morir en este desert? No hi ha pa ni aigua, i ja estem fastiguejats d'este menjar tan miserable. Llavors el Senyor envià serps verinoses que els picaven, i van morir molts israelites. El poble anà a trobar Moisès i li digué: hem pecat malparlant contra el Senyor i contra tu. Prega al Senyor que allunye de nosaltres eixes serps. Moisès va intercedir a favor del poble i el Senyor li respongué: fes-te una imatge d'eixes serps i posa-la dalt d'un estendard. Els que hauran sigut picats, si la miren, salvaran la vida. Moisès va fer una serp de bronze, la va posar en forma d'estendard. Si una serp havia picat algú i este mirava la serp de bronze, es posava bo. Paraula de Déu. Vos alabem, Senyor. No oblideu les obres del Senyor. No oblideu les obres del Senyor. Escolta, poble, el meu ensenyament. Escolta les meues paraules. Aprèn dels meus llavis estos records. T'aclariré el sentit dels fets passats. No oblideu les obres del Senyor. Quan els feria, ells el buscaven, es convertien i tornaven a Déu. Es recordaven de Déu, la seva roca, del Déu Altíssim, el seu Redentor. No oblideu les obres del Senyor. Però no eren més que paraules, mentida davant d'ell a flor de llavis. Els seus cors no eren sincers, cors infidels a l'aliança. No oblideu les obres del Senyor. Lectura de la carta de Sant Pau als Filipencs. Jesucrist, que era de condició divina, no es volgué guardar celosament la seva igualtat amb Déu, sinó que es va fer no res. Prengué la condició d'esclau per a fer-se semblant als homes, tingut per un home qualsevol. S'abaixà i es feu obedient fins a acceptar la mort, i una mort de creu. És per això que Déu l'ha exalçat i li ha concedit el nom que està per damunt de tot altre nom, perquè al nom de Jesús tots s'agenollen, al cel, a la terra i davall a l'infern, i tots els llavis confessen que Jesucrist és Senyor, a glòria de Déu Pare. Paraula de Déu. Vos alabem, Senyor. Aleluia. El Señor siga amb vosaltres. Lectura del Sant Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús digué a Nicodem: ningú no ha pujat al cel, llevat aquell que n'ha baixat, el Fill de l'Home. I de la mateixa manera com Moisès en el desert va baixar la serp, també el Fill de l'Home ha de ser elevat, perquè tots els que creuen en ell tinguen vida eterna. Déu ha estimat tant al món que ha donat el seu Fill unigènit perquè no es perda ningú dels que creuen en ell, sinó que tinguen vida eterna.
Déu no ha enviat el seu fill al món perquè el món fora condenat, sinó perquè el món fora salvat gràcies a ell. Paraula del Senyor. Lloança a vos, oh Crist. Disculpeu, però hi ha hagut una xicoteta confusió i l'homilia no la trobava. Saludar primer que res els senyors rectors de Picassent, els germans capellans, els membres de la Junta, els fills i filles veïns de Picassent i a tots aquells que sou devots del Santíssim Crist de la Fe en esta festa del 9 de setembre de l'any 2020, un any tan especial, no fa falta que recordem més. A mi m'agradaria avui que mirant la creu, mirant el Santíssim Crist de la Fe, en casa, que segur que tenim alguna estampa santíssim, avui podrem honrar el seu sacrifici i podrem també donar-li gràcies a Déu perquè gràcies a la creu ens ha vingut la salvació. En la primera lectura d'esta festa de l'Antic Testament, del llibre dels Números, se'ns parla de la murmuració del poble contra Déu allà al desert i que va provocar que Moisès tinguera que fer una serp de bronze i la col·loqués en un estendard de manera que qui la mirara salvara la seva vida si havia rebut el mos d'una serp venenosa. Aquell estendard alçat al desert és l'eloqüent símbol d'aquell altre estendard que serà la creu de Crist al Calvari, on Jesús se rebaixa fins a sotmetre's inclús a la mort, i una mort de creu, com ens ha recordat Sant Pau. I va entregar la seva vida per a que no es perdera ningú dels que creuen en ell, sinó que tinguen vida eterna, perquè tant estimà Déu al món que entregà al seu fill únic. La creu hauria de ser per als cristians, per als deixebles de Jesucrist, el nostre gran estendard alliberador. I avui la litúrgia queda impregnada d'aquesta exaltació. Aquesta festivitat de l'exaltació de la creu del Santíssim Crist a la creu és una festivitat que té el seu origen ja al segle IV i que commemora la consagració d'una basílica que es va construir a Jerusalem sobre el lloc on se creia que Jesús havia mort i havia sigut sepultat. Una festa per aprofundir un poc més en el signe de la creu i ser element essencial del Divendres Sant i un signe molt propi i característic de tots els cristians i de manera especial per a nosaltres al mirar avui la imatge del Santíssim Crist
de la fe. Dels textos de la paraula que un volguera comentar, hi ha una frase que hauria d'estar sempre al nostre cor. Tant estimar Déu al món, tant estima Déu al món, que continua entregant el seu fill a les nostres vides per a que nosaltres tinguem vida. Els més majors encara recordaran com el catecisme se'ns feia aprendre allò que deia que els enemics de l'ésser humà eren el món, el dimoni i la carn. I s'entenia per món totes les coses, els esdeveniments, les formes de pensar i d'obrar oposades al criteri de l'estil de l'Evangeli. Però s'oblidava que tot això que forma el món no està així simplement per a condenar-lo, perquè si Déu ha creat aquest món i l'estima, nosaltres tenim també que acollir el nostre món, que no és nostre, recordem, com ho fa el Papa contínuament, sinó que és el món de Déu. Tenim que respectar-lo, com es recorda, i aquesta setmana també s'ho ha recordat el Papa Francesc, fonamentant tota la seva explicació i la tradició tan ampla de l'Església. I tenim que estimar-lo, almenys tenim que intentar estimar-lo com Déu l'estima, perquè la nostra capacitat no és la mateixa de Déu, però sí estimar-lo amb totes les coses que conté aquest món, les coses materials, les criatures de Déu i especialment els éssers humans per damunt de tot el més necessitats. Estimar, treballar per aquest món que és bo perquè és obra de Déu. Vol dir treballar per a que aquest món siga com Déu vol que siga. Estimar el món no és estar d'acord al 100% en allò que se'ns proposa com a contrari a l'Evangeli i la dignitat de l'ésser humà, però sí que és creure en la seva bondat, en la seva salvació, mitjançant la nostra llibertat que ens ofereix l'oportunitat de col·laborar amb el nostre treball i esforç per a que aquest món siga de veritat el lloc de la pau i la felicitat que Déu vol per a tota persona. Altre món és possible, però per això altra església ha de ser possible. Una església més d'acord amb l'Evangeli de Jesucrist crucificat, i això vol dir comprometre's a nivell personal i comunitari per canviar l'església i canviar el món, cadascú des de la seva vida concreta, però sobretot des de l'amor, des de l'estima, des de l'entrega que contemplem avui en aquesta imatge del nostre Mestre a la creu, el nostre Santíssim Crist de la fe de Picassent. I tornar a mirar a la creu, aquesta creu, perquè aquesta lluita per a col·laborar en construir un món millor i més d'acord amb el projecte de Déu ens portarà sense dubtes moltes dificultats, moltes creus, almenys una per persona, i més si ajudem als altres a portar en dignitat les seues creus, com fa Jesucrist en cadascú de nosaltres. Moltes vegades ens conformem a posar la creu a les parets de casa, a una habitació, a portar-la penjada al nostre coll, a fer la senyal de la creu sobre el nostre cos, a posar-la en els taüts o al cementeri, a portar una estampa del nostre Crist de la fe a la cartera o al bolso per a que ens protegisca. Inclús alguns que no creuen se la posen penjada a l'orella o en un piercing o la tatuen als seus cossos. I la creu és algo més que tot això. És l'únic signe que ens allibera. És l'únic signe de vida i salvació, encara que puga semblar una paradoxa. Necessitat per als jueus, bogeria per als gentils, com es recorda Sant Pau. Com veieu, ens trobem en una devaluació del significat de la creu, quedant reduïda a una cosa
poc més que rutinària, poc expressiva, sinònims moltes vegades de dolor, de tristor, de problemes, de malaltia. Inclús alguns consideren la creu que els ha tocat portar un castig de Déu. I per desgràcia, així viuen alguns cristians la seva fe, des del dolor, la tristor i el desànim. Portar la creu, mirar avui al Santíssim Crist de la Fe, no pot ser sols un signe de devoció que hem rebut dels nostres avantpassats. No, hem de manejar-nos en aquests moments de pandèmia, tal vegada més que mai, i anar a buscar els que porten una creu moltes vegades més pesada que la nostra i que no poden portar-la ells sols. Portar una vida cristiana activa, esperançada, compromesa en els de prop i en els de lluny, encara que no coneguem el seu nom o la seva cara, perquè, recordin, tant estimar Déu al món que enviar el seu fill únic perquè tots els que creuen en ell se salven. I si a la nova vida quotidiana no ajuda a que els altres descobrisquen el fonament de la felicitat, així a la terra ja, i el fonament de la seva futura salvació, qui no va ser feliç de veritat així a la terra, ni se va salvar després, tal vegada siguem nosaltres. Eres tu, som jo, som nosaltres. Encara que vinguem tots els anys així a la nostra ermita a celebrar aquestes festes en honor de Jesús, el Mestre, i la memòria i la festa de la seva mare, Maria de Vallivana. No ens podem resignar en la creu que ens ha tocat. La resignació no és algo cristià. Hem d'acollir la creu, hem de portar-la amb dignitat i ajudar als altres, repetís, a portar-la també amb dignitat. I si podem ser nosaltres els que marquem els passos al ritme de Jesús, millor que millor. I així la creu que avui venerem serà el que de veritat ha de ser, com ho fou per a Crist, autèntic instrument de salvació i de vida. La creu no és un castig, davant del qual no hi ha més remei que actuar en ira o en impotència. És camí de realisme, d'acceptació, recte per a superar-nos personal i comunitàriament. No hi ha resurrecció sense mort, i la mort de Crist no és signe de mort, sinó de vida i de resurrecció. I eixa ha de ser la fe verdadera que avui, 9 de setembre, professem davant la nostra imatge del Santíssim Crist de la Fe de Picassent. I malgrat totes aquestes coses que he volgut compartir amb vosaltres en aquest dia, resulta evident que avui són moltes les persones que davant de la creu, davant del misteri del mal i del dolor, cauen en la tentació de passar factura a Déu, de tirar-li encara el seu silenci, la seva suposada crueltat i, en certa mesura, la seva aparent actitud de venjança. Déu, evidentment, el Déu de Jesús, no és així. Però dime en quin Déu creus i et diré com és la teua fe. Sabeu per què Déu sembla callar? Sabeu per què Déu sembla per a molta gent ser un Déu cruel? Sabeu per què Déu sembla ser enemic de l'ésser humà? Perquè els que haurien de ser imatge de Déu de Jesucrist, que haurien de ser les seues mans, el seu rostre, són, en molts casos, cruels, venjatius, enemics de la nostra pròpia sang. Si qui diguem tindre devoció al Santíssim Crist de la Fe a la nostra vida quotidiana, de forma humil i senzilla, ajudàvem als altres, no els sentirem com els nostres enemics. Els estimaríem com Déu els estima. La gent creuria més en el Déu de Jesús, que tant estima el món, que no deixa de fer que el seu fill muiga cada dia en cada dona, en cada home, prop o lluny de nosaltres. I aquests homes i dones que pateixen i com nosaltres volen ser feliços i trobar el sentit de la seva vida. M'agradaria que aquestes paraules foren d'ànim,
que no semblara que estic renyint a ningú, tot el contrari, ànim per a que la nostra fe siga verdadera, perquè, com es deia Sant Jaume a una de les seues cartes, una fe que no es fa obra és una fe que està morta. I vaig acabant. Sé que tal volta m'he allargat, encara que don Vicent em digué que no ho fera perquè com estaríem, en principi estava previst fer la missa fora, com el sol lluiria passaríem molta calor. Fora s'està de categoria, a l'esplanada de la nova ermita. Així fa un pou de calor. Jo voldria també agrair avui als peus de la Mare de Déu, que vaig poder vindre, i als peus del Santíssim Crist de la Fe, la celebració dels meus 25 anys com a prevere, com a membre d'aquest cos que intenta ser també temple de l'esperit i també imatge de Déu. Rafael celebrava l'Eucaristia ahir els seus 50 anys, jo 25 menys. Espero poder arribar també a celebrar els 50 anys com ho fa ell. I acabe. Jesús no ens ha promès que ens va lliurar de la nostra fe. Això no ens ho ha promès Jesús. Jesús nos ha promès que ens va lliurar dels nostres problemes. Mirant-lo des de la fe i el cor, descobrim que el que ens ensenya és que per a que la creu siga efectiva e instrument, que per a que la creu siga porta de felicitat, de salvació i resurrecció, hem de portar-la en dignitat, perquè el nostre món millore, ajudant als altres a descobrir com poden portar-la amb dignitat i així ser feliços ja sí i ara i gaudir de la resurrecció que brota de la creu de Jesucrist. Que així sigui. Professem la nostra fe i diguem: crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles. Crec en un sol Senyor Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles, Déu nascut de Déu, llum resplendor de la llum, Déu verdader nascut del Déu verdader, engendrat no creat, de la mateixa naturalesa del Pare, per ell tota cosa fou creada, el qual per nosaltres els homes i per la nostra salvació davallà del cel. I per obra Per l'Esperit Sant s'encarnà de la Verge Maria i es feu home. Crucificat després per nosaltres, sota el poder de Ponç Pilat, patí i fou sepultat, i ressuscità el tercer dia, com deien ja les Escritures, i se'n pujà al cel, on seu a la dreta del Pare, i tornarà gloriós a judicar els vius i els morts, i el seu regnat no tindrà fi. Crec en l'Esperit Sant, que és Senyor i font la vida, que procedeix del Pare i del Fill, i juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat, que parlà per boca dels profetes, i en una sola Església Santa, Catòlica i Apostòlica. Professe que hi ha un sol bautisme per a perdó dels pecats i espero la resurrecció dels morts i la vida de la glòria. Amén. Celebrant, germans, l'amor sense fi de Jesucrist, demanem a Déu per totes les coses, per totes les nostres necessitats i les del món sencer. Per l'Església, perquè continuï anunciant a tots l'amor de Déu als homes. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pels que governen les nacions, perquè treballen sense defallir,
per construir una societat on siga possible el benestar i la pau per a tots. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Els qui no coneixen Jesucrist, perquè puguen encontrar i descobrir en ell el sentit de les seues vides. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per nostres familiars i amics difunts, perquè el seu record ens servisca d'exemple i d'estímul en el nostre caminar cap a la casa del Pare. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per tots els que ens hem reunit ací, de vos del Santíssim Crist de la Fe, perquè les nostres paraules i les nostres obres siguen testimoni de la nostra fe en la salvació realitzada per Crist des de la creu. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Senyor Pare Sant, vos que ens estimàveu i ens donàveu el vostre Fill Jesucrist, perquè tinguérem la vida, escolteu les coses que vos hem demanat i ensenyeu-nos a comunicar la vida que vos ens vareu donar. Vos ho demanem per Crist nostre Senyor. Amén. Pregueu, germans, perquè este sacrifici meu i vostre siga agradable a Déu Pare Omnipotent. A lloança i glòria del seu nom, i també del nostre bé i de tota la seva santa església. Senyor, que ens purifique de tots els mancaments aquest sacrifici que a l'ara de la creu va llevar el pecat del món. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor siga amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt dels cors. Celebrem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És just i necessari. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació, Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies. A vos que heu posat la salvació del llinatge humà en l'arbre de la creu, per tal que, d'on vingué la mort, allà mateix tornara la vida. I aquell que vencia en un arbre també fora vençut per Crist, Senyor nostre. Per ell els àngels, els arcàngels i tots els exèrcits celestials celebren units la vostra glòria, compartint la mateixa alegria. Vos preguem, per tant, que ens deixeu ajuntar les nostres veus a les d'ells per alabar-vos humilment, dient: Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra s'omplen de la vostra glòria. Hosana al del cel. Benedicte el qui ve en nom del Senyor. Hosana al del cel. Benedicte el qui ve en nom del Senyor. Hosana al del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, per tant, aquestes ofrenes, fent que baixi el vostre esperit com la rosada, perquè es convertisquen per a nosaltres en el cos i la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement,
a la passió, prengué el pa, i dient l'acció de gràcies el partí i el donà als seus deixebles, dient: Preneu i mengeu-ne tots, que açò és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calce i novament donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, dient: Preneu i beveu-ne tots, que este és el calce de la meua sang, la sang de l'aliança nova i eterna donada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això que és el meu memòria. Proclamem el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fet el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, vos oferim, Senyor, el pa de la vida i el calce de la salvació. I vos donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Vos supliquem humilment que l'Esperit Sant unisca en un sol cos els que participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església, estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Antoni i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Permeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Vos preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols i amb els sants de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre. Per ell, amb ell i en ell, a vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, preveu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. I fidels a un manament del Salvador i seguint la seva divina ensenyança, vos sentim. Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom, vinga a nosaltres el vostre regne, faça's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donem-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem. No permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens allibereu-nos de qualsevol mal. No permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens allibereu-nos de qualsevol mal. Amén. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i que la vostra misericòrdia ens guarda del pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Que són vostres per sempre el regne, el poder i la glòria.
Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, vos deixe la pau, vos done la meua pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor siga amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Intercanviem un gest de pau. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món. Mireu l'anyell de Déu, mireu el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no soy digne que entreu a la casa, digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Preguem.
Enfortits amb aquesta Eucaristia vos demanem, Senyor, que porteu a la glòria de la resurrecció els que heu redimit amb la fusta salvadora de la fe. Vos que viviu i regneu per segles dels segles. Amén. El Senyor siga amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Que vos beneïsca Déu Totpoderós, Pare, Fill i Espírit Sant. Amén. Germans, aneu-vos en pau. Donem gràcies